El que és un dona poder, de qui bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, Un día de mala sort. ¡Supera esta carambola, Kai! Has tingut bona sort, el meu torn. Alto, Jinx! No deixaré que portes a terme el teu pla. Ja saps què diu el Lucky O'Green. Un espill trencat són 7 anys de mala sort i no podràs evitar que porte mala sort als herois de la ciutat. Quan Watts ha fet, tots els vilans serem imparables! Trampa desafortunada! La meua bona sort continua infal·lible. Ha anul·lat el teu atac. Una altra volta, eixe trèvol llandós. Però no rigues tant, he treballat en una evolució de l'atac. No el detindràs ni amb tota la bona sort que tens. Reflex de 7 anys de mala sort! És molt poderós. Només ha sigut un colp de mala sort. Sí, a més, mala sort. I si no, com expliques això? Una casualitat? Sí, potser és una ratxa de mala sort. Has dit mala sort? No hi ha dubte, és obra de Jinx, la meua rival. L'acaba de derrotar. I crec que t'ha arribat un dels seus ratjos de mala sort. Així que jo de tu pegaria a córrer. Què? Per què hauria de córrer? Ho sent pel teu amic, la mala sort de Jinx pot durar anys, dècades, segles, mil·lennis, eons. Oh, però d'on cauen tantes coses? Podrem fer alguna cosa, no? La llegenda conta que l'únic remei per a casos tan extrems de mala sort és el trèvol de 4 fulles, amb la sort més poderosa de Kaboom City, perquè només pot créixer en el lloc més desgraciat de la ciutat, en el jardí de Mr. King, però la veritat és que... On s'han ficat? No li has deixat ni que acabara de contar la història. Ja n'hem sentit prou. He d'aconseguir el trèvol com siga. Però, Kai, està en el jardí de Mr. King, te'n recordes? El barril tòxic amb ulls rojos, líder dels vilans que ens va furtar fin i ple de maldat absoluta. Ja ho sé, però no puc continuar així. Molt bé, anem-hi, però molt espai. Vinga, Kai, ja falta poc. No et meneges, no respires. Almenys estic lluny. Així declara inaugurat el Museu de Cristalls, fet amb vidres delicats de primera qualitat. No m'ho puc creure. No pot passar res pitjor. Que no podia passar res pitjor, eh? Qui s'hauria imaginat que després de caure en una formigonera et perseguiria un eixam de vespes i que xocaries contra una exposició de cactus, veritat? No m'atrapes, no m'atrapes. Vinga, cap a dins, Ron-Ron, et prepararé un bany de bambolles. L'ompliré amb les llàgrimes dels nostres rivals, just com a tu t'agrada. Allí està el trèvol. Jo me n'encarregué, d'acord? Per què tu? D'acord, sí, val més que ho facis tu. Així està. Ara que tinc este trèvol, la mala sort s'acabarà! No!
soroll ve d'allà! Intrusos! Oh, què puc fer? Què puc fer? Evitar que ens esclafen! Vosaltres! Multi! Ui, com puc combatre carregat de mala sort? Vos agrada riure de les desgràcies dels altres? Ara ho fareu. Casuflaix! Quina punteria! Pluja espinosa! Casums! On vos heu ficat? A veure si això també vos fa gràcia! Multisil! Hem d'anar-nos-en de pressa! Això és terrible, em quedaré així. Per sempre. Mira, pensa en tot el que t'estalviaràs en dutxes. Esteu així? Oh, per què tens tan mala pinta? De veres m'ho preguntes? Digueu que de veres heu anat a buscar el trèvol de 4 fulles. No em vau deixar que acabara la història. Podries acabar la història? Per descomptat. La llegenda conta que l'únic remei per a la mala sort és el trèvol de 4 fulles del jardí de Mr. King. Però la veritat és que la llegenda és falsa. Només jo, Lucky O'Green, el super 5 més afortunat de la ciutat, puc llevar la mala sort de Jinx. Trèvol de la fortuna! No m'ho puc creure. Per fi, per fi. Sí. Gràcies, gràcies. I això? Una moneda. Quina bona sort. Ui, és falsa. Encara tens mala sort? Què dius? És el contrari. És de xocolata. Quina sort, eh?